Acabada la COP de Glasgow, les preocupacions pel planeta continuen. No s'han aconseguit la majoria d'objectius i la confiança en aquestes cimeres cada vegada és menor. La convenció començava amb les promeses dels polítics. Deseo hacer un llamamiento y es que trabajemos de forma conjunta para que esta COP suponga el punto de inflexión que impulse un verdadero cambio de rumbo del planeta a través de una acción solidaria, contundente y urgente. Les quiero contagiar ese espíritu optimista desde las ciudades a los estados en la COP26, que sepan que sí se puede. I és que països com Espanya, la Xina, l'Índia o els Estats Units són els que més canvis han de fer. Dintre de la Convenció Marc de Nacions Unides per Canvi Climàtic com de l'Acord de París, hi ha molt aquesta idea quasi de justícia, no? De qui realment ha creat el canvi climàtic. Històricament, nosaltres com a països del nord tenim una responsabilitat de lluitar contra el canvi climàtic molt més estrictament. Però aquesta responsabilitat la tenen els polítics o la ciutadania? Crec que s'apel·la massa a la responsabilitat individual. I això és una manera també de que els governs passin la pilota als ciutadans. La realitat, però, és que hi ha molta desconfiança en el que puguin aconseguir els governs, perquè a les COP, a més de polítics, també hi van els lobbies i els seus interessos econòmics. Aquest any, la delegació de combustibles fòssils té més representants que la de qualsevol país i s'ha descobert que el president de la cimera, Alok Sharma, havia rebut donacions d'aquestes empreses. També s'ha sabut que les declaracions d'emissions que fa cada país no sempre són certes. Jo crec que està estructuralment impedida d'arribar a un acord que sigui el necessari, perquè la distància entre allò que és físicament necessari i allò que és políticament possible és abismal. Aquesta desconfiança ha fet que la ciutadania es manifesti per fer pressió als governs i exigir accions immediates. Tenemos siempre la sensación de que las COP no sirven para nada, de que llevamos 26 COP con esta y que todavía no hemos conseguido ni siquiera una sola vez reducir las emisiones de carbono. A Glasgow hi ha hagut protestes, però no ha estat l'únic lloc. A París, Londres, Seul, Brussel·les o Barcelona també s'han omplert els carrers. M'esgarrifa el col·lapse social i les guerres per raons climàtiques. COP26, canvieu el sistema. Frases com aquestes són les que es llegeixen als cartells d'Extinction Rebellion, una organització per la conservació del medi ambient que avui, l'últim dia de la COP, protesta davant del Departament d'Acció Climàtica per denunciar la insuficiència dels acords de la cimera i la falta de compromís polític. No ens podem quedar parats com a poble mentre estem en tan males mans, quan el que està en joc no és el Black Friday ni la Navidad ni res, sinó és la nostra pròpia supervivència. Però la ciutadania és conscient de la gravetat de la situació? Pluges torrencials, volcans, tot això que o sigui, és com si s'assembla que s'està apropant com la fi del món. Estamos cargando básicamente el planeta y no existe un planeta B. I què en pensen de la cimera? Pondran primeras piedras para intentar solucionar algo que ya viene con retraso y que seguramente la clase política no sea la más adecuada para solucionarlo. Aquí primen els diners i com que primen els diners, finalment el que es fa és el que diu el senyor Dinero, no? Després de dues setmanes de negociacions, 190 països han signat l'anomenat Pacte Climàtic de Glasgow, amb avenços importants si els comparem amb la primera COP, tot i que insuficients segons les organitzacions mediambientals, la comunitat científica i la ciutadania. El pacte, però, no és vinculant i cada vegada queda menys temps per salvar el nostre planeta.